Hola, bona tarda a tothom. Estem aquí a l'Associació de Dones i com una vegada més estem fent actes, que sempre en fem un munt. I avui fem mones. Les ames de casa, com podeu veure, que ne som un munt, doncs han vingut a fer les mones. I jo faig de professora, elles són molt bones alumnes, i bueno, cada gust s'endurà les seues dos o tres monetes per a poder degustar la Pasqua. I bueno, els ingredients que han posat doncs són ous, sucre, aigua de matafaluga, oli, farina, i ja està, després les rellenarem de cabell d'àngel, de xocolata, algú de massapà o de brossat, i després, bueno, sí, tenim un llarg procés d'elaboració, perquè aquí, si vos haguereu, bueno, potser ho veureu, mos barallàvem en les taules i en la pasta perquè una se li apega, l'altra no en puc sortir, però bueno, totes han pogut arribar a cap i ara tenim la pasta tapadeta reposant i d'aquí una miqueta ja començarem a fer el que és la pasta. A veure, primer es comença tirant l'aigua i la llevadura i llavors se barreja i es tira el sucre, després del sucre es tira l'oli, l'ou i la farina, es va remenant bé. I esta pasta el que necessita és molt de treball, o sigui que s'ha de treballar molt i quan ja el tens, que has aconseguit que no et s'apegui a les mans, doncs la deixes tapadeta un ratet per a que repose i després ja es pot elaborar doncs les peces que tu vols fer. I quan les tens fetes se deixen 3 a 4 hores a fermentar abans de poder enfornar. Se les enduran a casa i aquestes 3 a 4 hores de repòs es faran a casa d'elles. A casa cada una se les endurà a punt de coure i demà per almorzar totes menjaran mona. Són les ames de casa que no tenim jurat. Són les ames de casa que hem volgut vindre a veure-ho i no en volen fer. O sigui que està obert a tothom, els que vulguin col·laborar i els que només vulguin assistir com a públic. I també allà tenim una tauleta que han portat de fetes perquè puguem veure les dones com quedarà el resultat de les mones que elles han fet i aquelles després les catarem i queden molt boniques i bones. Esteu invitats a tots a vindre a fer mones.